El referèndum del diumenge 1 d'octubre del 2017 és una jornada que tots aquells que van viure no podran oblidar mai. Milers de persones es van mobilitzar arreu d'Osona i el Moianès per fer la votació sobre la independència de Catalunya. Molts d'ells, desinteressadament, van fer un control exhaustiu dels col·legis electorals o dels espais habilitats per l'ocasió perquè res pogués fallar, buscant, fins i tot, diferents opcions per si es presentés la Guàrdia Civil o la Policia Nacional. Home, és un dia de molta il·lusió. Evidentment, ens vam aixecar tots per anar a votar. Vam quedar sorpresos que sortissin urnes per tot arreu com si fossin bolets. I, bueno, vam deixar en evidència l'estat espanyol. Jo vaig anar, soc de l'Esquirol, vaig anar al punt on votàvem a les 7 del matí i vaig estar allà fins a les 10 del vespre. Però allà no va venir la Guàrdia Civil, ni va venir policia, ni va venir ningú. Va ser un dia de festa, tranquil, bueno, cantàvem per allà i estava bé. Recordo molta gent allà, teníem por i, bueno, doncs, evidentment, vull dir, estàvem doncs, defensant i en aquest cas no van venir. Vull dir, ningú va aparèixer ni res, però sí, por. Però amb ganes i així. Han passat 2 anys i bueno, doncs estem, com ja ho veus, però contenta, i però sí, un dia diferent, evidentment, i jo amb por, perquè estava allà. A més, les meves filles eren petites encara. Declarada per molts com la festa de la democràcia, el referèndum de l'1 d'octubre va treure uns resultats aclaparadors favorables al sí. Tot i això, aquests 2 anys han estat marcats per l'empresonament d'una part del govern de la Generalitat i l'exili de l'altra. El segon aniversari també arriba amb una situació complexa al país. Les detencions de 7 independentistes just abans de la resolució del judici del procés ha creat malestar arreu del país. No necessiten cap excusa aquesta gent per agafar gent i posar-la a la presó. Qualsevol cosa que diguin és ridícula, però de totes, totes. Cada dia més complicada, però vaja, això no té volta enrere, és una qüestió de temps. El que procurarem és que sigui curt aquest temps. Les coses no marxen com haurien de marxar. La meitat dels nostres polítics estan empresonats, els altres a l'exili. Això dona una mica d'inseguretat i dir, i ara què fem i on anem, i és això. Però bueno, tirarem endavant i per la nostra part sí. Veig malament, malament perquè per molt que uns diguin sí, els altres diguin no, hi ha unes normes que s'han trencat, una realitat que s'ha trencat i, bueno, ja veiem què passarà. Després de l'emissió del programa Cap i Casal, Canal Taronja Osona i Moianès oferirà un reportatge que mostra les emocions dels votants i les sensacions d'alguns dels alcaldes dels municipis d'Osona i el Moianès del dia 1 d'octubre del 2017.